Doncs sí, com deia, som de la Fundació Catalana de Ciutadania. Ara parlaran la Clara i la Montse, però mira, us ensenyo que tenim una web de la Fundació, que és aquesta, la Fundació Catalana Síndrome de Down, i després dintre de la Fundació, que aquí tenim diferents serveis, però la majoria de serveis de la Fundació són doncs, inclusió a l'escola ordinària, inclusió a l'empresa ordinària, vida independent, que tenim un projecte de vida independent, oci inclusiu a la comunitat, i després tenim també un CDIA i un centre mèdic, que és el primer que vam començar la Fundació. Vam començar amb un centre mèdic perquè en l'any que es va crear la Fundació no teníem, que era el 94, no se tenia les persones amb síndrome de Down al metge, perquè la síndrome de Down es considerava una malaltia, llavors directament hi havia molta mortalitat infantil perquè no anaven al pediatre. I en canvi ara, des que vam crear el centre mèdic, una de les coses que vam veure és que la síndrome de Down no és cap malaltia, és una condició genètica de naixement i llavors no es pateix ni es sofreix, és una forma de ser i el que sí que pots patir o sofrir altres malalties, per això tens que anar al metge i al pediatre i al final és l'únic servei que tenim no inclusiu al centre mèdic, però perquè va ser el primer que es va crear per ajudar que la comunitat mèdica entengui que això no és una malaltia. Llavors, a partir d'aquest servei, tot l'altre que hem anat desplegant són serveis inclusius en la comunitat. Ui, i llavors, entre els serveis que anàvem creant, va sortir l'any 2008, es va aprovar aquí a Espanya una convenció, que és la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat. I aquesta convenció ens anava molt bé a la Fundació, perquè abans d'aquesta convenció no hi havia un consens mundial de què era millor. No hi havia un consens. Si la via d'inclusió, que és la que fem nosaltres, o l'altra via que es fa molt a Espanya, que són centres especials de treball, residències o escoles especials. I això és el que més hi ha a Espanya. Realment, fundacions com la nostra que facin inclusió hi ha molt poc. I després la realitat és que a la vida independent hi ha poca gent, hi ha molta més gent a les residències. I, bueno, però gràcies a aquesta convenció, doncs la convenció ens va donar com la raó a el que fem nosaltres a la Fundació. Perquè la convenció aquesta són persones amb discapacitat d'arreu del món que s'han reunit, han fet aquesta convenció i han pres unes decisions que entre elles, per exemple, el primer article diu que les persones amb discapacitat són persones com la resta i per tant han de tenir els mateixos drets humans que la resta. I això és un canvi de paradigma en el tracte que es donava cap a les persones amb discapacitat, que anteriorment era de beneficència o mèdica assistencial, i aquí diu que no, que s'ha de tractar les persones en situació de discapacitat com una persona més i per tant ha de tenir respectats els mateixos drets i si no se li estan respectant no és en la persona qui s'ha d'intervenir sinó en l'entorn. Hauríem de canviar les escoles perquè totes puguin ser inclusives i hauríem de canviar els entorns. No és a la persona, també se li pot donar suport, però sobretot a la discapacitat intel·lectual és per ajudar a entendre i decidir per ella mateixa. Però bé, jo ara per dir que arran de la convenció vam començar a fer classes de drets humans a la Fundació i ja estàveu vosaltres, creu, la Clara i la Montse a les classes i els alumnes de les classes van dir que no es complien aquests drets i que feia falta fer alguna cosa i llavors vam crear l'Assemblea de Drets Humans, que tenim una pàgina en construcció, que és aquesta, l'Assemblea de Drets Humans Montserrat Trueta, que és un projecte de la Fundació Catalana Síndrome de Down i que l'objectiu de l'Assemblea és conscienciar sobre els drets, concretament sobre la Convenció i la conscienciació que fem des de l'Assemblea és interna, dintre de la pròpia Fundació, perquè aquesta Convenció és nova i no tots els treballadors ho coneixen i el canvi de paradigma que deia de passar un model social on la persona se li respectin els seus drets no està implementat del tot. I abans dintre de la Fundació hem fet molta feina per conscienciar internament, però després també volem fer, per això estem molt contents de venir aquí, perquè volem anar cap a fora, perquè al final, si no, ens quedem entre nosaltres, que ja ens ho sabem, i volem anar a fora i explicar el mateix missatge. I on l'Assemblea de Drets Humans es dedica a això, a conscienciar internament i també tenim assessoraments a vegades d'estudiants de treball de recerca o de diferents serveis de la Fundació i després fem conferències a la Fundació i a altres llocs. I ens reunim cada setmana amb l'Assemblea per conjuntament decidir el que volem fer i organitzar-nos. Doncs aquest és el projecte de l'Assemblea que junt, que ara us ensenyo un moment, hi ha aquest altre projecte que es diu Èxit 21, que és una revista de la Fundació. Sí. I aquests dos projectes, l'Assemblea i la revista, és un servei que es diu Servei de Promoció Ciutadana, que és el que coordino jo a la Fundació. Llavors, introduït de la Fundació i el meu servei, ja passo la paraula a la Montse i a la Clara, que el que veníem a parlar avui és un projecte que tenim, que és aquest, que vam fer aquest flyer per a escoles, que diuen el dia a dia com tu, i el que està dient és que en el dia a dia volem que ens tractin com a tu.
i vam fer unes diferents vinyetes. Si voleu aquest tríptic ja us ho passaré. Però, per exemple, sóc una persona adulta, no m'infantilitzis. Ajuda'm només si t'ho demano, vull fer les coses per mi mateixa. Sé el que m'agrada respecte a les meves decisions. Tingues paciència si vols que vaig lenta, vull fer activitats amb la resta, espera de mi mateix que de qualsevol altra, adreça't directament a mi encara que vagi acompanyada, diferents situacions de la vida. I les últimes. Diu, dóna'm indicacions clares, els privilegis em discriminen i participo activament, tinc molt a dir. I sobre aquestes diferents vinyetes, quan hem anat a escoles, cadascú dels membres de l'assemblea ha preparat una ponència on relaciona coses dels drets amb alguna vinyeta. Avui, com que només hem pogut venir dos, doncs no tocarem totes les vinyetes, però comentarem això. I després l'altre que comentava, que hi havia uns vídeos, ja ho veureu, però tenim un canal de la Fundació a YouTube, que és aquest FPCD, i aquí hi ha diverses llistes de reproducció. Hi ha una, per exemple, que és Èxit 21, i estan totes les entrevistes de la revista Èxit 21, que també està molt xula aquesta revista. I després hi ha una llista, per exemple, amb l'assemblea, totes les conferències que hem fet, que hem pogut gravar. I hi ha una llista que es diu En el dia a dia com tu, que són uns vídeos que vam fer sobre el dret a vot. I vam fer un vídeo amb cada una de les frases de les imatges. Soc una persona adulta, ajuda només si t'ho demano, és el que m'agrada. Si voleu que durant un minut, fico només aquesta, la primera. Així, si teniu ganes, veureu les altres. Hola, buen día. Hola, buen día. ¿El de la igualdad? Sí. María Fernández de Sortir. Gracias. ¿Qué vols posar en vota, Luna? Soc una persona adulta. No em tractis com una nena, sisplau. Llavors, això era per dir això. Vam aprofitar que l'any 2019 100.000 persones en situació de discapacitat intel·lectual van poder votar per primera vegada gràcies a la reforma de la llei orgànica de règim electoral que es va reformar l'any 2018. Això vol dir que fins al 2018 el dret de vot, que en principi era un dret universal, no ho era, perquè sigui universal hauria de poder votar tothom. Però les persones en situació de discapacitat intel·lectual, per poder votar se'ls feia un examen sobre la política, de coneixements sobre política supercomplicats, i si aprovaves aquell examen podies votar i si no, no. I el pretext era que, com que no entenen bé la política, són manipulables i per això no podien votar. I llavors això no tenia per on aguantar-se, llavors ho han aprovat, el dret de vot ara sí, però ara faltaria fer accessible el sistema electoral perquè sigui fàcil d'entendre i no sigui tan manipulador com està, que això ja no sé si interessa, però aquí el que nosaltres estem demanant al sistema electoral seria que ara han deixat votar, doncs ara que facin accessibilitat en el vot. Però bé, aquí vam aprofitar que s'aprovava el dret de vot per parlar de les vinyetes, del dia a dia com tu. I això era la meva intro del que és la Fundació, el servei i aquest projecte que li diem En el dia a dia com tu, amb aquestes imatges. Pues dit això, us passo la paraula. Elles han preparat un text, però també els he dit que si volen improvisar i dir més coses, el que vulguin, però bueno, si vols, li passo la paraula a la Clara, que t'acabes tu, no? Pues, avui ens acompanya la Clara Herbas i la Montse Vilarrasa. Hola, soc la Clara Herbas, soc la secretària de l'Assemblea de Drets Humanos, Montse Vilarrasa. També soc vocal suplent de Montse Vilarrasa en l'Institut Municipal de Persones amb Con Discapacitat. Hoy venimos a hablar nuestros derechos y de cómo queremos que nos traten en el día a día. La Convención Internacional sobre los Derechos de las Personas con Discapacidad ha entrado en vigor en España desde el 3 de mayo de 2008, por lo tanto, hace que se cumplan sus artículos. Somos humanos, por eso tenemos los mismos derechos humanos que tú. He cogido el imagen que dice, seré mejorada respecto a las mismas decisiones.
me cojo mi ropa y cómo vestirme. Cojo si pintarme o no. Y cómo maquillarme. Cojo mis zapatos. Hace 11 años cogí vivir de forma independiente. También tengo derecho a votar. Antes no podía votar. Un juez me ha negado el derecho a voto. Pero ahora, por la reforma de la ley electoral aprobada el año 2008, todas las personas tengan o no tengan discapacidad pueden votar y respetar nuestras decisiones. Muchas gracias. Y también soy la secretaria de AESI-BTU. El juez que tenía que delegar, ahí cada uno. Sí. Si lo quieres explicar tú, mira, lo pongo un momento. ¿Tú qué dirías que es esa revista? ¿Ves? Aquí hay entrevistas en vídeo. En el AESI-BTU tiene la generación diferente del CASCU. Sí. Para diferentes artículos, la cultura, la voz, la persona que falta, todo eso a mi gusto está definitivo. Antes que ver, celebrem 10 anys de la revista definitiva i farem una festa. Ponga el tipus de informació. 10 anys han passat ràpid. Sí, de Bàrgena. Ahora. Este de aquí, de Gràcia Baezi, tots aquests. I el jefe, ese va ser Porta. És el cap de redacció. Aquest és el jefe. I aquesta és la directora general. Mira, también hay una cosa muy interesante, ya que estamos, tú sabrías explicar esto, el libro de estilo. Es un libro de estilo sobre cómo nos gustaría que se hable de la discapacidad y vamos hablando de las palabras. Por ejemplo, mira, la lucha de los discapacitados no nos parece bien, preferíamos la lucha de las personas con discapacidad. El libro estilo que tenemos a Jordi Riu, que se llama Solipedia, y es el profesor de ese libro de estilo. Sí. Que está enseñando en el MAS. Es uno que sabe tanto que le llamamos Jordipedia, sí. Que es de los que ha impulsado esto. Y aquí, pues cada vez que vemos alguna palabra diferente, por ejemplo, diversidad funcional, dijimos que nos parece bien, pero creemos que es dudoso, porque a veces cuando hablan de diversidad funcional no está claro si tienen en cuenta la intelectual. Normalmente dicen, haremos medidas de accesibilidad para diversidad funcional y posiblemente solo pongan una rampa y entonces si queremos especificar que hace falta medidas de accesibilidad intelectual o cognitiva, la palabra intelectual debería salir en algún sitio, porque si no esa nos parece bien, pero y para las personas con discapacidad física tiene sentido, pero bueno. Luego, anteponer la palabra persona. La síndrome de nos pateix, por eso pasa amor. Madeline Stewart, australiana de 18 años, que padece la síndrome de Down. La síndrome de no se padece, si eso se tiene. Diría, es correcta, diga, que la T. Bueno, esto está en construcción también, porque si a vegades veiem alguna paraula nova, doncs tornem a fer debat a la revista i per aquí després. I el lesi unim lo lunes. Lo lunes. I lo mejor es tiro de cada uno. Aquí hay artículos de opinión y luego hay entrevistas en vídeo que son muy, muy variopintas las entrevistas porque al final hay a todo tipo de gente que según quien quiera puede proponer entrevistas y se deciden entre el equipo y buscamos un vídeo. Bueno, así yo veis aquí la revista. Después si tenéis preguntas nos puedo hacer, pero si no, pues le pasemos la palabra a la Montse, que tiene una cosa escrita. Y luego tú, Clara, tenías algo más, ¿no? Pero lo dices luego. Vale. Pongo agua, por ole. Hola, soy Montserrat Vilagarza, catalana, muy carenta, de Magantino. Però visc, bueno, abans vivia sola, però ara estic vivint en un grup de pis i de forma independent a Barcelona, amb el suport de la Fundació Catalana Síndrome de Down. Com diu l'article 19 de la Convenció, dret a viure de forma independent i ser igual en la comunitat.
Avui vinc a parlar de com voleu que ens tractin en el dia a dia. Jo he escollit, participo activament, tinc molt a dir. Adreça't directament a mi, encara que vagi acompanyada. Perquè veieu que participo activament i que tinc molt a dir. L'article 29, participació a la vida política i pública. Vull comunicar-vos que des del 2 de juliol del 2016 soc representant de les persones amb discapacitat intel·lectual al Consell Rector de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona. A les eleccions del 2021 em vaig tornar a presentar. Hi havia altres persones candidates a la meva plaça, però he tornat a sortir escollida. Jo encara hi ha molta feina per fer. Vaig redactar el meu programa amb la col·laboració dels membres dels membres de l'Assemblea de Joan Montserrat Torreta. Els punts del meu programa són el dret de vot i accessibilitat en el vot, que abans no podien votar, però ara que sí. El dret a viure de forma independent i tenir ajudes econòmiques per pagar els joves i les persones de suport a la llar. El dret a que es parli més de nosaltres, als mitjans de comunicació. El dret a tenir una feina i cobrar un sou digne. El dret a anar a l'escola amb la resta de nens i nenes i que no se'n faci bullying ni discriminació. Perquè veieu que us heu adreçat directament a mi, encara que vagi acompanyada. Us diré que quan vaig al IMPD, acompanya ella, que em fa d'assistent, m'ajuda a organitzar-me i atendre el que em demana. Però local sóc jo, les decisions les he de prendre jo. A vegades van molt ràpid les reunions i hi ha molta informació. Si no entenc, voto en blanc. És important que us adreceu-vos directament a mi i no al meu assistent. Article 3. Principis generals de la Convenció, dret a decidir. Article 9, accessibilitat. Per últim, dir que la meva feina com a activista m'ha portat a anar a la ONU, a Nova York. He participat en l'elaboració d'una declaració, es diu Declaració de dones amb discapacitat en càrrecs polítics i públics per la plataforma Medi 25. La declaració diu que hi ha poques dones en la política, encara menys en situació de discapacitat, i cal fer que això canviï i n'hi hagi més. Des de llavors seguim col·laborant amb la ONU i la Fundació Catalana Cinematal per conscienciar i promoure la declaració. Moltes gràcies. Merci, Montse.
Bueno, això era molt interessant, el que ha dit la Montse de l'IMPD. No sé si sabeu el que és una cosa que es diu IMPD, però és un institut que es diu Institut Municipal de Persones amb Discapacitat, que és de l'Ajuntament de Barcelona i que ho va començar les persones amb discapacitat física. I en principi, per lo que jo he anat descobrint, Barcelona som una de les ciutats més avançades en mesures d'accessibilitat física gràcies a aquest institut que porta 40 anys, que en principi quan hi ha uns diners per la discapacitat, a l'Ajuntament va a aquest institut i els demanen què gastar-ho. Llavors, aquí ara hi ha un representant de cada discapacitat. Hi ha un representant de la discapacitat física, de la discapacitat visual, auditiva, per trastorn mental i discapacitat intel·lectual mai s'havia presentat ningú. Llavors, a la Montse quan va guanyar va ser perquè vam descobrir que hi havia això, s'hi va presentar i era l'única que es presentava. Llavors va ser tot el primer mandat que hem estat amb ella allà, el propi MPD no estava preparat per una persona amb discapacitat intel·lectual. Llavors a les reunions no en teníem res i votàvem en blanc. A més, igual hi havia una reunió i ens enviaven 200 pàgines per llegir per d'aquí 3 dies i era impossible. Llavors, bueno, hem estat allà 4 anys que no hem pogut fer gaire, però almenys hem aconseguit ajudar una mica en les mesures d'accessibilitat en l'IMPD, que està per fer. Però ja ha sigut un èxit, perquè ara fa poc ha tornat a haver-hi eleccions i en 40 anys d'aquest institut mai s'havia presentat ningú amb discapacitat intel·lectual per al puesto de discapacitat intel·lectual. I aquest cop s'han tornat a presentar, s'ha presentat la Montse i hi havia 3 o 4 persones més. O sigui que ja s'ha obert la possibilitat d'ocupar aquest puesto. Llavors ha tornat a sortir guanyant la Montse. Encara estem a vegades una mica... Sí, molt bé, veus?